Benvinguts a CakeTube. Avui, com veieu, és un dia especial perquè penjo vídeo entre setmana i normalment em penjo en dissabte, i és perquè avui fa 2 anys que vaig obrir el meu blog Dolces i Deliciosos, que us deixo el link a baix per si sou nous i encara no l'heu vist. En motiu de celebració us porto una sorpresa que té nom, perquè és la meva sòcia, que ajudanta, veïna, amiga, germana, Nore! Això va parar de màgia. Que no ho he dit en cap vídeo, em dic Cristina. A l'agost de fa 2 anys vam decidir que aniríem a passejar, a recórrer Vam decidir anar a córrer, però amb la seva gossa, la Sally. Vale? no va sortir bé. No, jo anava vestida per córrer, però ella me venia amb texans i no estaves per la labor. Jo d'aquesta part no me'n recordo. No, jo sí. Tranquil·la, jo penso per les coses. Bueno, continuem. I allà van començar les nostres reunions sobre el blog i sobre cuinar, perquè aquell estiu va ser un estiu que vam provar coses noves. I amb coses noves em refereixo a cuinar. Primer de tot va ser els coulants de xocolata. A 7 anys vaig aconseguir fer coulants de xocolata abans de que tothom me'n fes i se venguessin per 3 euros i així. I llavors... Això no ho sabia. Jo sí. Que ocultes. Recordo acaben de que anàvem a una llibreteta dient a tots els veïns els ingredients. 50 d'oli de girassol. Oh, 60 grams de farina. Vale, prou. Sí. Ja. Ho feia super sovint perquè, bueno, era l'únic que sabia fer i llavors ens vaig avorrir bastant. Oh, la primera que vam intentar fer juntes va ser per l'aniversari de germà, Sí, el meu germà del 3 petit. de juliol. Aquest vídeo és per conèixer millor, Sí. Que vam decidir fer uns cupcakes de xocolata blanca i merengue. I merengue, sí? Sí. Sí, bueno, va ser un desastre. No va ser tan desastre. A veure, el fet és que nosaltres volíem fer cupcakes, però no teníem la màquina aquella per fer la buttercream. Exacte. I llavors vam decidir fer merengue, perquè al nostre cap era molt més fàcil fer merengue. Vam intentar torrar el merengue amb estos, te'n recordes? No ho feu, no és bona No idea. No teníem el soplete i Ara ja tenim soplete. Ho fèiem amb mistos. Què pot sortir malament? La següent va ser la tartaleta, bueno no, tartaraza de limó i de llimona i merengue i tampoc, no. I bueno, vam dir que pot sortir malament. A veure, ficar- ho fèiem amb molta il·lusió. Sí, A veure, i la amb il·lusió... amb molt amor, amb molt amor. I què més va passar? A veure, ja està, a veure. Sí, la part va del ser- llimó va quedar superbona, o sigui, era molt llet rica. condensada de llimó, o sigui... Què La podia bomba. sortir malament? Molt bo, era boníssim. Molt bo. A veure, o L'hem sigui, de és repetir. la nostra assignatura pendent des de fa 2 anys. L'hem de repetir. I només volem recordar una cosa més, la taula dolça que ens va costar La cel vida. i terra per fer la vida, sí. És que és una expressió que utilitzo molt. Ens va costar la vida perquè vam estar com a 2 dies treballant, teniu les fotos al blog, ara us en deixaré una per aquí també, i va ser interminable perquè havíem de fer 1000 coses, venia un munt de gent, però va quedar super bé. És superxulo. Va ser molt... Els I a la cupcakes gent... van tindre molt èxit. Sí. I les cookies més. A la gent li va agradar molt i va ser una experiència molt bonica. Comencem amb el joc que us volíem fer. El joc consisteix en preguntar què és més probable que i fer una pregunta. I en la resposta nosaltres ensenyarem una dels 2 cartellets que tenim. Sí, amb els nostres noms. Per Ah. això era important que sapiguéssiu que es diu Cristina. Exacte, i Noret. I diguéssim que així ens coneixeu millor i nosaltres provem la nostra amistat. Sí. Així que comencem, tinc les preguntes al mòbil, aniré llegint-les aquí, així que res més. La primera pregunta i és... Qui és més probable que cremi la cuina fent un pastís? 3, 2, 1... Ja. Pues la A veritat veure, és que m'oblido molt fàcilment de les coses, ¿vale? O sigui, jo Està puc deixar un forn o puc deixar una paella engegada i anar-me'n a fer qualsevol altra cosa i després quan torna està... estava dubtant entre jo, perquè la meva tècnica de que un pastís està és quan fa olor. I a vegades quan fa olor és quan està cremat i Sí. no funciona. I és més probable que confongui la sal i el sucre. 3, 2, 1... A veure, no és just això.
és normal que ella confongui les alies, ho crec. Molt típic. Sí, bueno, una vegada vaig confondre la farina de força amb la farina de reposteria, però te'n vas enterar. Tercera pregunta. Qui és més probable que es mengi tota la massa abans de caure's? 3, 2, 1... Ui, ho sabies? Sí, jo, Sí. És molt millor la massa que el pastís. És que... Sense coure que haver-me cuit, sí. I més si és de xocolata. Boníssim. Quarta pregunta. Qui és més probable que intenti fer una recepta quan no té els ingredients? 3, 2, 1... No! Sí! Soc jo! No! Sí, perquè... No. Bueno, també, però... A veure... Jo soc molt d'experiment. La pregunta és... Número 5... Qui és més probable que acabi gastant tot el fondant jugant en comptes d'ajudar a fer la decoració? 3, 2, 1... No! A veure, jo tinc la meva vena artística, ara si faig mangueres i aquestes coses. És ella! No hi ha dret! No! I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt, no només el vídeo, ja que he fet una cosa diferent per aquests 2 anys, sinó també la meva convidada especial, que volia que la coneixéssiu perquè m'ajuda amb molts vídeos a gravar i ella mateixa fica les seves mans a vegades i no sé, trobo que és important.